és un guacamole de boniato. L'Associació de Restauració i Hoteleria de l'Hospitalet de l'Infant i la Vall de Llors dona per finalitzada la cinquena ruta de tapes de l'Hospitalet de l'Infant. Des de l'associació es mostren molt satisfets amb la feina feta i amb la participació de tots els vilatans i vilatanes. Podemos decir que ha sido muy positiva. Además, al coincidir también con Puente y ha habido más días de ruta de la habitual, y normalmente todos los restauradores están muy contentos por la participación tanto de jóvenes, personas mayores también, o sea, ha cambiado un poco, todo el mundo ha salido, mucha gente ha salido, y lo que nos dicen es que se han repetido muchas veces las tapas, que ha hecho la ruta y han vuelto al sitio a tomar una tapa y a repetir la misma tapa porque les han gustado mucho. Enguany, una de les novetats és un premi a la millor tapa otorgat per professionals del gremi, un premi que ofereix un incentiu més als restauradors per a millorar les seves obres culinàries. El jurat està format per diferents experts en cuina que, animats per aquest tipus d'iniciativa, engresquen a continuar organitzant-ne més edicions. És una iniciativa que s'hauria de fer tots els anys i no deixar-se mai de fer. Complix l'objectiu i tant que complix. Dinamitza el comerç. La gent va, prova les tapes, coneix els locals, coneix els restauradors i es crea una sinergia que això ajuda a créixer i a dinamitzar molt el comerç. En aquesta edició marcada per les novetats en premis, des de l'associació també volen agrair la implicació de tots els restauradors. I també agradecer a los restauradores, porque es un faenón, ¿no? Ellos tienen su trabajo, sabemos que no nos van a ganar dinero, hacerse el verano con las tapas, pero lo que se han dado por conocer y esa dedicación por presentar cosas nuevas es muy positivo. La asociación les apoya y estamos ahí y queremos que esto siga y que la ruta de la tapa que no falte nunca aquí en el nuestro municipio. D'aquesta manera clou la ruta de tapes on hem tornat a descobrir nous sabors del territori de la mà dels nostres professionals en restauració.